Hola a totes i tots, benvinguts al Baluard Museu. Avui ens introduïm a la proposta de col·lecció amb la que hem obert la temporada 2022. Amb el títol de Personae, màscares contra la barbàrie, proposem una reflexió que parteix de pensar el cos humà com a reflex de les diferents conflictes sociopolítics que han caracteritzat a cada època. Aquesta seria com la tesi. Entrar en una col·lecció és sempre complicat. Les col·leccions, si mai no ho hem pensat, es forgen, es construeixen a partir de criteris diferents, en moments diferents de la història, i això fa que sigui complicat trobar una línia o un fil conductor unitari. Malgrat tot, quan som capaços de fer preguntes a les obres, aquestes sí tenen la capacitat de contestar-nos. És a dir, que el més interessant és fer que les obres ens parlin des del present, independentment de l'època a la que han estat realitzades. Per aquest motiu, aquesta vegada ens saltem d'alguna manera el fil cronològic i apostem per una sèrie de replantejaments que ens interpel·len directament com a ciutadans contemporanis. Comencem pel títol. Què vol dir Personae, màscares contra la barbàrie? Per començar, el concepte persona, o la paraula persona, ve del llatí clàssic o ve del món clàssic més aviat, i persona volia dir màscara. La màscara era el que es posaven els actors al teatre grecorromà quan duien a terme una funció. De fet, persona, etimològicament, és personare, per sonar. És a dir, aquell objecte a través del qual surt la nostra veu. Tens interès també de la màscara, que sovint, i aquí tornem a acostar-nos a aquests conflictes sociopolítics, depenent del moment històric, necessitem un alter ego, un altre jo, per poder parlar amb llibertat. És aquí quan utilitzem màscares. Per aquest motiu, l'exposició Persona, màscares contra la barbàrie, el que fa és acostar-nos a aquests moments conflictius en els que ha estat difícil per a l'ésser humà poder-se expressar, poder-se representar. El que parlem és d'aquesta impossibilitat que té l'ésser humà per representar-se. Per què? Perquè el pes de l'existència li fa impossible. Aquesta exposició l'hem dividit en tres àmbits. El primer es centra en una de les peces claus de la nostra col·lecció, el conjunt que Joan Miró va realitzar entre els anys 60 i 70 sobre l'obra d'Ubourrois. Com sabeu, Ubourrois prové del text o el llibret de teatre que Alfred Gerry va escriure a finals del segle XIX, el 1896. Com molts altres artistes, Miró es va obsessionar amb aquest personatge d'Ubourrois. Ubourrois era una espècie de dictador, un personatge despòtic, totalment egoista, on el poder se'l menjava, per dir-ho d'alguna manera, i Miró va començar l'any 1966 a treballar-hi. Al llarg de tot aquest període va realitzar tres grans llibres, s'entén, iconogràfics, on crea tot un imaginari al voltant d'Ubourrois. El primer, Ubourrois, el segon, Ubourrois a Balears, i el tercer, Ubourrois en Fans, que trobarem dins de les sales expositives. Finalment, ben començat als 70, i en col·laboració amb Joan Baixes, Miró va fer una passa més, per això parlem que són unes obres importantíssimes i úniques, i com us dic, en col·laboració amb Joan Baixes, va realitzar un conjunt de titelles per dur a terme l'obra de teatre. Van titular l'obra Mori el Merma, Muera el Muermo, en al·lusió al dictador Francisco Franco. Aquesta obra es va presentar l'any 78 al Teatre Principal de Palma. Òbviament, el que volíem era no perdre aquesta qualitat o aquesta naturalesa viva de les titelles. Si entenem que són titelles de tamany humà, estan pensades perquè l'ésser humà les pugui habitar, se les pugui enfondar. No les podem tractar només com escultures. Per això hem intentat a l'espai separar-les de la paret, que el públic les pugui voltar, però a més activar-les amb el so, com dèiem, amb el personare. I ens semblava important ser capaços de convidar a un artista contemporani, com és Robert Wilson, un artista, un creador indiscutible, de fet, dels grans creadors, si parlem de l'àmbit escènic del segle XX i també XXI, el volíem convidar a que repensés a Miró i a Gerry. Igual que Miró va repensar a Gerry, que Wilson repensés a Miró i Gerry. I Wilson el que ens ha fet és aquesta proposta sonora que sentim des d'aquí. Com sentim
al voltant dels ninos trobem aquest so, aquesta espècie de cabaret boig, ens recorda o ens remet totalment als anys 40, com si estiguessin en aquest Berlín d'entreguerres, i el que veiem són personatges també desquiciats amb una alarma, amb un claxon, i de fet el títol de l'obra és Ubu Sounds the Alarm, que ha estat com Robert Wilson l'ha titulat. En aquest segon espai expositiu el que proposem és una reflexió que ens acosta de nou a aquesta tesi curatorial. És a dir, per què podem dir que la representació del cos humà esdevé reflex dels conflictes sociopolítics? Especialment el segle XX ha estat un segle de barbàrie, d'horror, on si una cosa s'ha posat en solfa és la fragilitat i la vulnerabilitat de l'ésser humà. Des de la Primera Guerra Mundial, la Guerra Civil Espanyola, la Segona Guerra Mundial i tot l'allau de guerres que han hagut al nostre entorn, als diferents continents, l'home s'ha vist ofegat, ha sentit com mai aquest pes de l'existència. Fruit de tot això és la incapacitat de poder mostrar de forma unitària aquest propi cos. És a dir, hi ha una espècie de lluita entre el cos, la imatge i la memòria. A l'hora de, per exemple, representar el rostre, veiem rostres desdibuixats, que pateixen, on el dolor, d'acord, encarna perfectament a la matèria. En aquest sentit, no ens hem guiat tant per noms o per èpoques, com dèiem al principi, sinó que hem buscat crear cosmogonies pròpies i a partir del diàleg entre les diferents peces enfortir aquesta idea principal. Si ens girem, podem trobar des d'aquest rostre d'Apple, Modigliani o Maria Carbonero, on veiem clarament aquesta dificultat, aquest amputament a l'hora de representar el cos. A cada un dels murs d'aquesta sala veiem també com s'esguinça, com es talla, com es desmembra, no?, les diferents parts del cos, un braç, una axila, un nas, de nou la màscara com a element que fagocita, és a dir, que possibilita que aquest jo real surti, però que fagocita una identitat, perquè ens fa saber que hi ha certes prohibicions. Tancaríem aquesta sala amb aquest darrer mur, on trobem de nou aquesta idea d'ésser humà en relació amb altres, com aquest magnífic Lucien Dolam, o Patiño, o mateix Picasso, però, de nou, és una societat infeliç, és una societat a la que li és impossible, d'acord, viure en pau amb el seu present. De fet, al segle XX, grans filòsofs com Adorno, per exemple, ja van dir que després d'Auschwitz no podria tornar a haver poesia. Ell mateix se'n va desdir quan va llegir els poemes de Paul Celan, sobrevivent dels camps de concentració. D'alguna manera estem aquí, sent conscients d'aquest pes de l'existència i de com aquesta representació, aquesta creació, no és ni neutra, d'acord, ni innocent. Finalment, l'exposició la tanquem amb aquest tercer àmbit, on, de nou, resseguint i investigant al voltant d'aquestes múltiples representacions del cos humà, som capaços d'aterrar en problemàtiques concretes. Com sabem, i com ja hem dit, el segle XX ha estat un segle de barbàrie, d'horror i de dolor. Però també ha estat un segle en el que, sobretot a partir dels anys 60, hem sigut capaços d'aterrar amb qüestions i reivindicacions molt puntuals. Les lluites racials, de classe, de gènere, ocupen o copsen més aviat cada una de les manifestacions artístiques. I així també hem volgut que quedés palès. Darrere meu, per exemple, trobem la magnífica obra de l'Abel Fullana, un artista molt jove de l'àmbit balear, al costat de la fotografia d'en Pere Barclay. Amb dues, clarament és una espècie de repte, d'acord, que posa sobre la taula el tema o el conflicte al voltant del gènere. Heroïna, antiheroïna o cap de les dues. D'alguna manera també, i si avancem ho podrem veure, continuem aquestes reflexions també amb unes investigacions molt puntuals com la de Daniel García Andújar, on arrel d'una recerca que va fer als anys 90 ens acosta el tema de classe a partir d'una anàlisi al voltant del treball. I com tot això, de la mà de la tecnologia, pot afectar aquesta representació del cos humà o aquesta manera en la que ens acabem convertint en humans o no humans. Això és una cosa que haureu de descobrir vosaltres. Continuem el recorregut amb una de les grans pintores redescobertes en les darreres dècades, com és Miriam Kahn. Clarament el tema
des d'una mirada feminista, reivindica aquest posicionament de gènere, matitzant i exceptuant com el cos de la dona ha estat estigmatitzat al llarg de la història. Continuaríem amb una lectura que ens hi acosta, com pot ser la Pilar Albarracín o l'Esther Ferrer, artistes que clarament es reconeixen feministes i on també se van aterrar a partir d'una mirada molt acurada sobre algunes problemàtiques socials, com en aquest cas, que de nou Albarracín fa dialogar el tema del treball o de les treballadores i de la dona dins l'àmbit familiar. Davant nostra, aquesta fantàstica peça de Mercedes Azpilicueta, qui d'alguna manera ens recorda aquells elements essencials del nostre present, com pot ser la respiració i el moviment, recordant-nos el que originàriament voldria dir un ésser humà complet en pau amb la seva existència. Continuaríem el recorregut amb altres peces que també aterren amb aquesta contemporaneïtat, amb temàtiques o reivindicacions mediambientals en relació a aquest cos humà. De nou, com veiem, cossos amputats, retallats, amb lluita, amb tensió, buscant un espai per viure que sigui molt més orgànic. Com hem dit al principi, ens interessava que les peces dialoguessin entre elles i que posessin sobre la taula aquestes tensions que encara avui formen part de la nostra contemporaneïtat, que encara són reptes que hem de solucionar si volem mirar el futur amb dignitat. Continuaríem amb aquesta magnífica peça de Boltanski, Le Juif Errant, el jueu errant, que de nou ens retorna a la història, aquesta post-Segona Guerra Mundial, aquest pes, aquesta memòria amb la que hem de fer les paus, però des d'on? Des d'on la podem fer? D'aquí també aquella pregunta d'Adorno. Si hem estat capaços de crear l'horror, podem continuar creant? Òbviament sí, i els artistes en són exemple, però també perquè són capaços de posar en tensió, són capaços d'obrir escletxes a la nostra realitat i mostrar-nos sense complexes els conflictes que hem de resoldre. Ens hem acostat al final i hem creat aquest darrer mur, que com veiem totes les peces estan interrelacionades i creen un propi univers entre elles. Des de les tisores de Rebecca Hort, que clarament ja apunten a aquesta violència, a aquest desencontre, perquè és un desencontre de Shirin Neshat, amb aquesta dualitat de gènere de la Susi Gómez. I si anem cap a l'esquerra amb Amparo Garrido, Francesca Woodman, o si anem cap a la dreta amb Pepe Cañabate o Endretot, el famós fotògraf húngar. Tancaríem l'exposició amb una declaració de principis de la mà de Bernardí Roig, on veiem que clarament, si no assumim i ens posem de cares a pensar plegats què és el que hem de fer per viure un futur amb dignitat, allò que ens espera, malauradament, no és gaire esperançador.